Un any més, el dia 8 de març sortim al carrer per commemorar el Dia Internacional de les Dones. Aquest dia es converteix en una data clau en les agendes, una data que es marca com una fita en la història pels drets aconseguits, recuperats, però també una data per a recordar que encara hi ha molt de camí per recórrer. No hem d'oblidar que 8 de març són tots els dies. A hores d'ara encara hi ha aspectes que confonen a una part de la societat, assoliments que fan semblar que les desigualtats entre dones i homes ja no existeixen. Entre ells, la incorporació de les dones al mercat laboral i a llocs de responsabilitat, i la igualtat en la capacitat jurídica d'obrar. Si bé, encara que mostren canvis esperançadors, no són més que el camí emprès per una societat encara lluny de la igualtat real i efectiva. Aquesta falsa aparença d'equitat és la que provoca que moltes persones, especialment les joves, creguen que la igualtat entre homes i dones està ja aconseguida i qüestionen que continua existint el Dia Internacional de les Dones i les polítiques d'igualtat de gènere. Però avui, en ple segle XXI, després de més de 200 anys de reivindicacions feministes, malauradament, encara existeixen motius reals pels quals continuar reclamant la igualtat, quan no es veuen les desigualtats que, malgrat els avanços, continuen existint. Quan no es reconeix l'existència i el mèrit de moltes dones que han contribuït a l'abast de la societat al llarg de segles d'història. Quan no es valoren les aportacions i conquestes de les dones dels moviments feministes com a impulsores dels drets de les dones. Quan en les societats en les que vivim persisteixen estructures i situacions patriarcals que dificulten el ple desenvolupament de les dones i vulneren les seues vides. A hores d'ara encara existeix la bretxa salarial. Això no sols afecta al llarg de tota la vida laboral, sinó que, una vegada arribada a l'edat de jubilació, veiem com aquesta bretxa es reprodueix en la pensió, deixant així a un major nombre de dones en situació de pobresa en edat avançada. Encara tenim una menor presència en espais de poder i alts càrrecs. Es produeix segregació ocupacional, el sostre de vidre, la manca de corresponsabilitat en les tasques de cura de les persones dependents i de la llar, o les violències masclistes. Quan les tasques realitzades per els homes en la llar són considerades com a ajudes i no com a responsabilitats necessàriament compartides. Quan existeixen expressions masclistes contra les dones en diferents contextos i situacions, sempre invasives i irrespectuoses i que atempten contra la seva dignitat. Quan es creu que les dones i els homes participen per igual en les esferes de poder, ja siguen de naturalesa econòmica, política, cultural, social o esportiva. Quan part de la societat no és conscient del paper de les dones en el desenvolupament i el progrés, que amb els seus treballs també sostenen el món. Quan les dones continuen patint violència masclista, estructural i simbòlica, que en els casos més greus posa fi a les seues vides i la de les seues filles i fills. Les violències masclistes són una forma brutal de dominació i opressió. Nosaltres lluitem per la nostra autonomia, per ser propietàries de les nostres vides i els nostres cossos. Volem caminar sense por de ser agredides, assetjades o discriminades per la nostra procedència. Diem prou a totes les violències que patim en tots els àmbits i els espais de les nostres vides. En la llar, el treball, els espais públics, la parella, la família, l'entorn laboral, la societat o les institucions de l'Estat. Quan no s'ha interioritzat que la igualtat ha de ser construïda per cadascun i cadascuna de manera individual i conjunta. Per tot això, des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor alcem la veu avui dia 8 de març per a dir que la igualtat comença en tu, en cadascun de nosaltres, en els homes i dones protagonistes del present i responsables del futur d'aquest món global. Volem manifestar el nostre compromís amb les dones, amb la defensa dels nostres drets i amb les polítiques d'igualtat com a instrument per avançar cap a una societat democràticament més justa i equilibrada en la presa de decisions entre homes i dones. Necessitem una cultura, una societat en la qual les dones siguin visibles, subjectes de ple dret, no objectes hipersexualitzats o mercantilitzats,
Aconseguir-ho és a les nostres mans. És una qüestió de ciutadania, d'educació, de democràcia i de justícia social. Tal com va dir Clara Campoamor, mirem el passat per construir el futur. 1931, sufragi universal femení. Lluitem pels drets de les dones.